Aquest és el webinar de presentació de la guia didàctica que té aquest nom una mica llarg, però que resumeix el que hem treballat i el que hem fet durant aquest curs. Es diu Guia didàctica per a la promoció del bon tracte a la infància i l'adolescència i per a la protecció dels seus drets. Però sobretot el subtítol és molt important perquè parlem d'un abordatge des de l'enfocament de l'educació per a la ciutadania global. D'acord? I d'això vull parlar avui. Per què és important aquest enfocament de l'educació per a la ciutadania global? Quines són les principals preocupacions o perspectives que tindrem a l'hora de treballar des d'aquest enfocament. D'acord? Per començar, aleshores, volia parlar del món en el que vivim, no? Perquè aquest enfocament dona aquesta mirada global que ens permet mirar la realitat complexa del món en el que vivim per analitzar i per comprendre millor la realitat en la que vivim nosaltres. Per això, volia comentar que, com sabem, vivim en un món on les desigualtats i les injustícies estan presents i hi ha alts índexs de pobresa i pobresa extrema. Cal destacar que durant l'any 2021 va ser la primera vegada en 2 dècades que va augmentar la pobresa a nivell mundial i que aquestes diferències entre la població més rica i la més pobra va augmentar. A més, vivim en un món patriarcal amb desigualtats de gènere i diferents tipus de violència en contra de les dones. Si ens referim a les discriminacions que pateixen les dones solament al mercat laboral, podem comentar que el 21% de les dones en edat de treballar realitzen treballs no remunerats vinculats amb les cures de persones grans i petites, enfront del 1,5% dels homes que ho fan en edat de treballar. És una altra característica del món en el que vivim. No es tracta solament de destacar els aspectes i fenòmens negatius del món, però sí que ens ajuda a enfocar bé quines accions de transformació social volem proposar després a l'aula. Quines són les principals problemàtiques i què podem fer enfront d'això. Després vivim en un món insostenible, contaminat i amb efectes irreversibles del canvi climàtic, com sabeu. És interessant destacar que en 2021, el 29 de juliol, va ser el dia de la sobrecapacitat de la Terra. Vol dir que en aquest dia vam consumir tots els recursos que el planeta genera tots els anys Llavors, vam consumir 1,7 planetes l'any passat. Vol dir que estem consumint per a dalt de la capacitat de la Terra de regenerar aquests recursos. Vivim en un món globalment interconnectat, l'hem viscut tots i totes en la pandèmia de la Covid-19, però també volia destacar que aquesta interconnexió la vivim quan, per exemple, amb el tema del consum. El que consumim aquí, de roba, de tecnologies, d'aliments, té efectes en altres punts del planeta. I aquesta interconnexió afecta a les condicions de vida de moltíssimes persones. I, per últim, vivim en un món on hi ha molts moviments migratoris generats la majoria de vegades pels conflictes i la violència i, com hem vist ara mateix amb la guerra d'Ucraïna aquí al costat, a Europa. Molt bé. Aquest enfocament de l'educació per a la ciutadania global té diferents objectius. Amb aquest panorama que hem vist,
d'una banda, promociona els coneixements, les actituds i valors que poden generar una cultura de solidaritat i de cooperació. I també proporciona eines per lluitar contra la pobresa i l'exclusió social i per promocionar un desenvolupament humà i sostenible. A més, és un enfocament superinteressant per construir una ciutadania conscient, crítica i responsable, que hi hagi en la nostra societat persones amb capacitat pel desenvolupament d'un sentit crític i un compromís social ante les injustícies i les realitats que poden donar-se en els nostres contextos locals i també internacionalment. Aquesta guia didàctica que presentem avui volem que sigui una eina educativa per, primer de tot, posar els protagonistes com protagonistes del procés educatiu als infants i adolescents i que es converteixen en agents de canvi i transformació social. Aquesta guia vol també promoure una cultura participativa, és a dir, convertint els protagonistes en agents de canvi, promovim aquesta participació activa. Visibilitza aquestes desigualtats i injustícies de diferents contextos que hem parlat abans i augmenta la consciència social dels destinataris d'aquestes accions educatives. Prevé també, és molt important, les actituds i comportaments intolerants, racistes i masclistes i millora la convivència en l'aula, en el barri, aquí a la Salut Alta on hi ha tanta diversitat. És una eina, un procés que té com a objectiu millorar aquesta convivència davant la diversitat cultural, de gènere i totes les diversitats que tenim. A més, és una guia que busca millorar les capacitats i habilitats dels infants i adolescents en relació amb els seus drets específics. Vol dir que hi ha dinàmiques on presentem, on treballem aquests drets i els tenim en compte per saber identificar-los i per saber també identificar situacions on aquests drets són vulnerats. Aquí tenim l'exemple d'aquest projecte està vinculat a un projecte de cooperació a Bolívia i per això destaca la problemàtica del tràfic infantil a Bolívia com una vulneració de dret que es dona en aquest país d'Amèrica Llatina i que és una manera de sensibilitzar sobre aquest fenomen als infants i adolescents amb els que treballem aquí. A més, aquesta guia té l'objectiu de facilitar la detecció dels diferents tipus de violències que els afecten directament al context local i al global i també té aquest objectiu de promocionar el bon tracte a través de l'autoconeixement i la gestió de les emocions. Tenim alguna dinàmica que després explicarem on es treballen les emocions i aquest autoconeixement com eina bàsica per després poder gestionar de forma positiva els conflictes i tot això. D'acord. Quines són les dinàmiques dissenyades i treballades? Les hem fet, veieu aquí a les fotografies, hem fet aquestes dinàmiques en 8 centres educatius de la Salut Alta, en 10 classes en total i amb aproximadament 240 alumnes i alumnes. Bé, no parlarem de totes les dinàmiques, però sí que volia compartir-vos algunes de les principals. Aquí estem parlant de la... Per començar, solem treballar des d'aquest autoconeixement que estàvem parlant abans, és la manera per... és una oportunitat per parar-nos i escoltar-nos a nosaltres mateixos
i familiaritzar-nos amb les nostres emocions, no? Què estem sentint ara mateix? Fem així una meditació guiada on els infants i els adolescents tenen l'oportunitat de relaxar-se, parar una mica i després, en una rutiana, respondre a la pregunta de com em sento avui. Evitem respostes com bé, malament, normal, perquè profunditzen en aquests sentiments i en tinguin aquesta complexitat de les nostres emocions i sentiments, no? I com per a que identifiquin també com això té una influència en les relacions que tenim a l'aula i al barri i al llar i tot això. Aquesta meditació guiada també la podem fer amb famílies i amb docents. En aquest cas, està més enfocada a la connexió que podem fer amb el nostre nen o nena intern de quan eren petits. No? Llavors, ahí sí, fem com un exercici d'aproximar-nos o de recordar com va ser la nostra infantesa, quin és el tracte que vam rebre de la nostra mare, del nostre pare, de la nostra família, dels nostres mestres, i fem així, amb aquest recordatori, podem comprendre millor com construïm ara mateix la relació amb els nostres alumnes a l'aula o als infants i adolescents en una situació d'educació no formal, com pot ser aquí a la Salut Alta. És un exercici molt enriquidor que ens connecta amb coses del passat, però que estan influint ara mateix en la nostra pràctica educativa. Molt bé, aquesta és la primera dinàmica. A la segona dinàmica, que la vam provar la setmana passada aquí a la Salut Alta, amb els educadors i educadores de la Salut Alta, teatralitzem, i va sortir també perquè la podem fer amb alumnes, però també amb els docents, educadors, famílies, teatralitzem diferents vulneracions de drets que es donen en contra de la infància i de l'adolescència aquí o en altres costats del món. Per què? D'aquesta manera ens posem al joc d'altres infants i adolescents que pateixen aquestes violències i aquestes vulneracions de drets i ens ajuda a interpretar aquestes realitats que estan lluny, però que al mateix temps ens ajuden a entendre el nostre context local. Pot ser que no tinguem aquestes problemàtiques, però tenim unes altres relacionades amb aquests drets. En aquest cas, ens posem en grups de màxim 5 persones i tenim com unes fitxes on es descriveixen situacions diferents, per exemple, a Xina vinculada amb el dret del joc, com a la pressió que pateixen els nens i els adolescents, les nenes, durant la seva infantesa, fa que no puguin gaudir del dret al joc, perquè estan tota l'estona superocupats, amb molta feina, extraescolars, tenen aquesta pressió per ser els millors i tot això. Doncs, això ho representem a l'aula i el resta del grup classe ha d'endevinar quin és el dret que s'està vulnerant en aquesta situació. I amb aquest joc d'interpretacions treballem aquestes situacions diferents a través del joc i de les interpretacions i bé, és una altra dinàmica que hem fet en les diferents aules i que ha funcionat bastant bé. Molt bé. Continuem amb la segona dinàmica que us volia contar. En aquest cas, fem servir la nostra veu i gravem un podcast de denúncia. Vol dir que els demanem als participants que durant una setmana observin situacions al seu voltant, al seu barri,
en casa, a l'escola, també als mitjans de comunicació, que observin i apunten situacions, fent com unes fitxes de detectius privats que tenim aquí i els demanem que apuntin situacions on els seus drets s'han vist vulnerats. Tornen a la pròxima sessió i ahir ens separem en grups i preparem un discurs sobre aquestes situacions que hem vist. I parlem davant del micro o gravem amb una gravadora digital i fem el dinamitzador o dinamitzadora fa com la presentació de tots els grups i totes les situacions i va fent preguntes de quin dret voldries parlar avui, quina és la problemàtica que heu detectat, quina solució proposa el vostre grup i quin és el desig per canviar aquesta situació. I és una manera de treballar de manera dinàmica i lúdica a les situacions que es veuen al nostre voltant. Tinc aquí un exemple d'un dels podcasts que hem gravat aquest any i que voldria posar-ho, així també descanso una mica i lo sentim, d'acord? Després... Espera, un moment, problema tècnic. A veure... A veure ara. Bon dia i benvinguts al podcast de la classe de 6è B de l'Institut Escola Turó Carits de Badalona. Avui ens trobem amb els nens i nenes d'aquesta classe que han estat treballant durant uns quants dies els drets dels infants i avui ens explicaran quines situacions i quins drets volen reivindicar. Al primer grup tenim el Moslin. Què tal? Com estan? Hola, bon dia, em dic Moslin i anem a parlar sobre l'alimentació. Molt bé, Moslin, el dret a l'alimentació. Quina situació voleu denunciar? Hi ha nens a la nostra escola que no porten esmorzar i no poden menjar coses perquè no tenen menjar a la seva casa. Molt bé, quina situació tan greu. I quin és el vostre desig? Quin és el desig d'aquest grup perquè aquesta situació no passi? El nostre desig és que hi hagi més possibilitats pels pares perquè tinguin treball per poder aconseguir diners i poder comprar aliments. Molt bé, un aplaudiment per aquest grup, molt bona feina. Seguim. Jordi, quin dret ha treballat el teu grup? El de jugar. Vale, quina és la situació? Què voleu denunciar des d'aquí? Pues que hi ha nens que els pares li compren jocs i no s'adonen de que són per a majors d'edat i els juguen i pues, després volen fer el que fan els jocs i això. Vale. I quin és el vostre desig perquè això no passi? Què els hi podem demanar a aquests pares? Pues que els pares revisen primer els jocs abans de comprar-los. I així podran jugar de manera sana i sense posar-se en risc, oi? Molt bé, un aplaudiment per aquest grup i per aquesta reflexió. Vale. Qui tenim per aquí? Derek, quin dret heu treballat en el vostre grup? El meu grup ha treballat el dret de tenir un nom. Hi ha moltes vegades que persones no tenen documentació i quan porten malalties a l'hospital no el poden atendre perquè no tenen un nom i no s'han registrat en el govern. Molt bé. Això passa en alguns països del món, oi? Ho hem estat treballant. I quin és el vostre desig perquè aquesta situació se solucioni i aquest dret es respecti, el dret a tenir un nom? Que el govern Que es comprometi a posar un nom a tots els nens quan estan en la panxa de la mare, en què ja es posin a fer el nom del nen o de la nena perquè aquest nen o aquesta nena tingui els seus drets. Molt bé, que puguin facilitar aquests tràmits que ja hem estudiat en altres dies que en alguns països costa molt i tenen molta dificultat. Molt bé, un aplaudiment fort per aquest grup. I acabem per aquí. Tita, quin dret heu treballat en el vostre grup? D'educació. Vale. Quina situació us heu trobat? Què voleu denunciar? Hi ha alguns nens que viuen a països i que no poden anar a l'escola perquè els seus pares no tenen molts diners
en que i que no poden anar a l'escola perquè els seus pares no tenen molts diners o que viuen molt lluny. Vale? I per això han de treballar o han de fer altres tasques que no es permeten a l'escola, oi? Vale? I quina solució creieu que podem trobar per aquesta vulneració d'aquest dret? Que els països donin més beques o que ajudin una mica més a les persones que no tenen molts diners. Molt bé, aquesta denúncia. Moltes gràcies. Un aplaudiment per aquest grup. I fins aquí el podcast d'avui a la classe de 6è B de l'Institut Escola Turó Carits de Badalona. Ens trobem a la següent. Per tenir us ha agradat? Per tenir el major impacte possible us recomanem que feu una edició molt senzilla de l'àudio, poseu una mica de música i després que podeu posar aquestes produccions a les pàgines web dels centres educatius o a les xarxes socials i d'aquesta manera és bonic que puguen mostrar als participants la seva producció i com han treballat tots aquests temes. Aquesta és la dinàmica del podcast que vam fer també en tots els grups i volíem parlar també d'una altra dinàmica que es diu la història de Diana. És més per treballar-la amb alumnes de secundària i aquí es treballa el tema de amb una perspectiva de gènere molt clara, el tema de l'abús i la violència contra les dones que pateixen moltes dones i nenes al món. En aquest cas treballem el tema del tràfic i del perill, del tràfic de persones i del perill que els usuaris i usuàries de les xarxes socials poden tenir quan participen quan utilitzen aquestes eines, eines digitals. En aquest cas, la Diana és una adolescent de Bolívia que té que sostenir econòmicament els seus germans i germanes i que té un contacte amb un noi bolivià que visc aquí a Catalunya i que li demana que es vingui per ganar més diners, guanyar més diners, i la Diana accepta i es ve seqüestrar en una situació molt dolenta i així. I bé, és una història que treballem a l'aula per veure, per debatre si aquestes situacions són conegudes o no, com viuen ells i elles l'ús de les xarxes socials, si veuen que aquestes situacions es donen al seu voltant o són coses més de països com Bolívia i res, és una manera també de treballar una vulneració de drets que es dona massa sovint i que té aquest enfocament de gènere. Bé, més o menys, aquesta és la dinàmica de la història de Diana. Volia comentar com al final d'aquest procés hem sempre reconegut l'esforç i el treball de cada aula i és com una estratègia xula donar-les un petit diploma on es reconegui aquesta feina i tots els coneixements i habilitats i tot l'empoderament que han agafat amb aquest tema del bon tracte, de la protecció de drets i tot això. Llavors aquí veiem a diferents alumnes amb el diploma i en el tancament del procés de l'acció educativa. Bé, no sé com has de temps. Per terminar, volíem compartir
un cas pràctic d'un intercanvi internacional que hem fet entre adolescents d'aquí de la Salut Alta, que estan aquí a la Fundació Salut Alta, en el centre obert, i amb adolescents de Bolívia, en concret de Sucre. 7 noies i nois han compartit una estona per parlar i debatre sobre aquests temes que estava ara explicant. No? En aquest cas, el que hem fet ha sigut, primer de tot, fer com unes videocartes que hem enviat a cada persona, cada participant ha enviat una carta en format de vídeo a la persona, a un parell d'un altre adolescent a Bolívia. I de Bolívia han fet la resposta. Bueno, ha sigut al revés. De Bolívia han enviat els vídeos i aquí a Badalona hem fet la resposta en format de vídeo. Tenim 2 exemples on, bueno, he agafat aquests perquè no es vegi... Querida Shirley, Mani, soy Marwa Benarba de Badalona. Tengo 14 años y estudio tercero de la ESO en el Instituto Enric Borràs. Para mí el buen trato es escuchar a las otras personas con respeto y tratar a las personas como quieres que a ti te traten. Para mí el derecho más importante es el de la educación porque todos tenemos derecho a estudiar y a tener oportunidades en el futuro. Així es comparteixen les seves preocupacions sobre el tema del bon tracte, de la protecció de drets i fan un previ al moment de l'intercanvi real que vam fer al febrer i que ara us mostraré. Tenim aquí un altre, bueno, és com un vídeo on es ve com els diferents vídeos al centre. Pues tú estás hablando a mí de la cámara, te olvidas. Venga. 1, 2 y 3. Hola, me llamo Wasima. Espera, paramos. Tienes que decirle hola. Bueno, això, aquest és el vídeo. Querida Shirley, Mani. I després, doncs van fer al febrer, van fer un dissabte la trobada virtual a la mateixa hora i aquí van compartir des de coses culturals com temes gastronòmics, d'oci, de festes, l'organització de la salut, de l'educació, tema de la vestimenta escolar, des de tot això fins a temes més vinculats amb la vulneració de drets. S'han tractat molts diferents temes i va ser una activitat molt enriquidora per les dues parts, no? Per conèixer una realitat tan llunyana com pot ser la de Bolívia i viceversa. No? No sé... Bueno, després Montse ens parlarà una mica perquè ella va estar present. Aquí tenim algunes de les reflexions i preocupacions que van compartir sobre el dret a l'educació, sobre, aquí veiem la segona, sobre els desnonaments que hi ha aquí a Salut Alta, que és una problemàtica molt present al barri. Totes les setmanes hi ha desnonaments. També van compartir temes relacionats amb els espais verds. No n'hi ha espais verds aquí a Salut Alta o voldrien tenir més. Què més? El tema del bullying, vam parlar també del tema del bullying. Jo crec que aquest tema es patia a Bolívia i també aquí a Badalona. I a Bolívia la situació també van veure que la situació en relació al tema de l'educació no és massa bona. Hi ha molts nens i nenes que no tenen accés a l'educació i que estan al carrer. Hi ha molt treball infantil i això va ser com molt xulo de compartir amb la realitat d'aquí, on hi ha
adolescents que a vegades no volen anar a classe o no valoren, no? aquest dret que es cumple tots els dies i en altres realitats no. No? A ver, estoy leyendo aquí. El acceso a la salud es un problema, ¿no? A Sucre, a Bolívia, és una gran despesa anar al metge, a l'hospital i bé, doncs aquestes comparacions van servir per veure les diferències i també connectar en altres temes. No? També hem parlat del poder de transformació que tenim com agents de canvi, com adolescents que podem proposar coses, que podem organitzar-nos i bé, aquí hi ha alguns testimonis com els delegats i delegades de classe, que aquí és més típic que a Bolívia diuen que hi ha comissions però que no és massa habitual. Un adolescent de Bolívia parla de la responsabilitat que tenim en relació al bon tracte, de com poder treballar per evitar aquestes situacions de bullying i d'una major convivència. No? I més o menys és això. No sé, Montse, ho ves? Podries compartir alguna cosa? Tu vas estar present a l'intercanvi. Sí. No sé si... Sí, potser comentar, no?, que crec que va ser una oportunitat per ampliar la mirada, no? O sigui, al final són oportunitats perquè els nens i nenes puguin reflexionar i si a més ho fas amb un grup que és molt divers, no?, que té una realitat diferent, doncs això fa que obris la mirada, no? També es van donar situacions, no?, en aquest intercanvi previ, no?, de vídeos abans del dia, diguéssim, on es van parlar en el mateix moment, no?, online, van haver-hi situacions, no?, on els educadors dels dos contextes van haver de contextualitzar, no?, la realitat de l'altre grup. Doncs si hi ha una noia amb el mocador, no?, en aquest context de Badalona, a Bolívia no és habitual, doncs van aprofitar, no?, i els educadors i educadores van haver d'acompanyar i parlar una mica, doncs, sobre això, no?, que era el mocador. Això també al final ajuda a aplicar estereotips, a parlar de prejudicis, a incloure altres realitats que potser no són tan habituals en determinats contextes. Vull dir que jo crec que aquesta part va ser com molt rica. Jo crec que la part també molt bonica va ser una part més espontània entre els propis adolescents on es preguntaven sobre curiositats de l'altre país i després, amb aquesta dinàmica que el Jonan explicava, es va poder parlar sobre aquells reptes que també són comuns. Hi havia diferències, uns destacaven que la salut aquí funciona, que allà no, però després van trobar de seguida que hi havia reptes comuns, com l'escolta, per exemple, als infants i altres. I crec que això va ser interessant, també. Igual que crec que per Badalona, pels infants aquí, pels adolescents, veure com s'expressaven els nois i noies de Bolívia, que són nois i noies que estan en un procés d'organització infantil important, també els va trencar una sèrie d'estereotips sobre aquest país. De cop i volta, veure líders, diguéssim, comunitaris, que tenen una expressió tan potent, va ser interessant. Jo crec que és potser una experiència que pot semblar una anècdota, però que darrere hi ha molta feina en els dos contextes i que és com una cirereta d'un procés. Jo ho veig com a part d'un procés molt més ampli, on hi ha, des de Salut Alta Educo, s'estava treballant amb aquests infants als centres educatius, sobre el tema del bon tracte, on es parla de diversitat, i això al final és com una cirereta que també s'ha de celebrar d'alguna manera. Ja està. Molt bé, moltes gràcies. Montse, aquest tema dels estereotips i dels prejudicis, de trencar-los, és superimportant, no? I aquest tipus d'activitats dona l'opció de treballar aquestes coses, com ens deia la Montse.
I res, fins aquí. Són 30 minuts, més o menys. No sé si ara... Bueno, ja no. Perfecte. Merci, Jonan. I Montse també per aquesta valoració també més presencial de la trobada. Ara tenim uns minutets per si volem compartir o proposar alguna qüestió, alguna reflexió, algun tema que vulgueu que aprofundim potser una miqueta més. Jo simplement dic que la guia, que he tingut sort de poder fer una ullada, i és una proposta interessant perquè tant es pot adaptar i també s'explica en contextos d'educació formal com d'educació no formal. Aleshores, això també ofereix que sigui una eina també útil i molt més àmplia per molts tipus de professionals i contextos. I també nosaltres hem fet tota la proposta que ens ha anat narrant el Jonan de les diferents sessions, l'hem anat fent també més o menys seguida, però també cada sessió és prou independent per si algun centre educatiu vol seleccionar només algunes sessions o només fer alguna proposta o alguna entitat de lleure, algun centre socioeducatiu vol profunditzar només en una sola sessió, doncs també hi ha aquesta oportunitat que també són temàtiques prou àmplies com per també treballar-ho. Doncs jo crec que ofereix tot aquest ventall de possibilitats i com ara també deia la Montse, potser algunes temàtiques semblen com molt anecdòtiques, o només la sessió teatralitzada ja dona per treballar en molts altres temes. I tota aquesta metodologia participativa, amb un enfoc de perspectiva de gènere, els drets dels infants, és molt ampli, tot el treball que es pot fer. Aleshores, és una guia, un sol recurs, però que es pot desenvolupar moltíssim. Però bé, si voleu compartir algunes preguntes, obrim directament el micro, si voleu escriure pel xat. O fins i tot si algunes de les persones que heu estat que heu rebut alguns tallers o que heu dinamitzat, doncs si voleu explicar també alguna anècdota o com es rebia algunes de les propostes creades. Bé, doncs, jo soc la Mar de Salut Alta i voldria afegir que, primer que ha sigut com una experiència molt gratificant el poder estar al centre, sobretot fent els tallers i el fet de parlar de drets amb infants, perquè és una cosa que todos sabemos que lo tenemos, però s'ha de posar nom i s'ha de veure una miqueta com és a la pràctica. Però va ser interessant perquè just farà cosa d'un mes ho compartia l'altre dia a la reunió, però crec que és una miqueta com a avaluació d'impacte o de dir, carai, fins on pot arribar això, no? Perquè just l'altre dia em trobava pel carrer amb un infant y em deia, Mar, mira, estoy acabando de llenar lo que veo por la calle de los derechos que se están vulnerando. Y pensaba, mare meva, si hace 3 meses que yo estuve contigo en el cole. O sigui, que encara que els hi hagi calat això, que els hi hagi arribat fins al punt de que se l'han llevat a su casa i de quina manera, no? Perquè al final això va ser una intervenció que vam fer durant diverses sessions, però, fins on ha arribat tot això, és una feina que realment queda en el paper, la guia didàctica queda, però també per molts infants els hi ha quedat i penso que és molt interessant i important deixar constància d'això que les ha calat, vamos. Gràcies, Mar. Interessant. També al final la metodologia participativa i vivencial de moltes de les propostes ens fa que quedi. Aprofito per recordar que en el xat he afegit l'enllaç per si es vol rebre la guia online. No sé si tenim alguna
reflexió, alguna anècdota més que es vulgui compartir. Bé, jo així per també poder compartir o contrastar l'aportació que també el projecte ha tingut a la Fundació. Com dèiem, algunes accions han estat amb els centres educatius, altres amb els adolescents del centre obert d'aquí de la Fundació i sobretot aquesta trobada amb els nois i noies també de Sucre. Crec que va ser molt positiu això per adonar-nos que a vegades estem molt lluny, aquesta perspectiva global que ens presentava el Ion a l'inici, però que hi ha aspectes locals que compartim en el nostre dia a dia i això, el poder sortir del focus d'aquí, del barri, de la Salut Alta, mirar més globalment, però veure que hi ha temes que són compartits i altres que són totalment diferents, però que també ens ajuda a contrastar-los. Va ser uns canvis de mirades positius i també acabàvem amb aquest procés del poder de transformació dels nois i noies, doncs també al final quan veus que hi ha nois i noies a l'altre punt del món però amb situacions similars o que volem reivindicar els mateixos drets, doncs també ens empodera a veure que no som els únics, sinó que té sentit donar la nostra veu en alguns temes perquè hi ha molts aspectes que cal seguir treballant i canviant. Aleshores, també crec que aquest empoderament de trobar-nos amb iguals a tants quilòmetres de distància doncs també va ser positiu. Jo volia fer un recordament perquè estem fent les impressions de la guia i farem, de la guia física, farem un repartiment a les escoles que han participat en el projecte i serà a les pròximes setmanes. Sí. I també estarà digital, no? La versió digital de la guia la penjarem a Educo, a Salut Alta i podrem compartir aquest link els pròxims dies. Exacte, sí. Fins ara aquest ha estat el curs, hem desenvolupat totes aquestes accions, es publica la guia i ara també anirem fent les presentacions, també alguns claustres directament i també és un recurs que, com dèiem, que volem també anar desenvolupant. I ho comentava a l'inici, però com que veig que també ara hi havia algun comentari aquí al xat, hem gravat la sessió, així també es podrà recuperar a posteriori, perquè sabem que al final de curs els horaris era complicat encaixar també les disponibilitats de tothom, així que agrair haver pogut fer algun foradet a l'agenda, però que per sort les tecnologies ara ens permeten també tenir-ho tot registrat i també ho podrem compartir per poder recuperar. Doncs bé, si algú s'ha quedat amb ganes d'algun tema, com que ens coneixem, estem també aquí properes, també amb ganes de poder anar compartint, anar contrastant, un cop també anem difonent la guia i sobretot agrair al Ionan tot el projecte desenvolupat, totes les activitats creades, perquè, com deia, això ho hem fet aquest curs, però amb ganes de poder-ho també anar reaprofitant i també anar expandint a altres centres, a altres grups, a altres cursos. Per tant, això és com un inici de tot aquest treball. I bé, fins aquí acabaríem la sessió. Això, agrair al Ionan, a Educo, a l'Agència Catalana, Operació el desenvolupament també per tot l'impuls que ens han ofert i fins la propera.
Moltes gràcies. Moltes gràcies a tothom per l'atenció. Una abraçada. Ciao.